S'han perdut a la cova. Eren les 10 del matí d'un bonic i assolellat dia de primavera. La Leire, l'Isabel, en Jon, en Marc i en Valentí van trobar-se a la plaça de l'Ajuntament del poble. Havien decidit anar-se d'excursió a la cova de les 3 bruixes. Lluc, has agafat les llanternes? Va recordar-li la Leire. Esclar que sí! Va contestar el noi. Jo he portat uns guixos especials per deixar una senyora a la paret, va dir l'Isabel. Després de mirar si ho havien agafat tot, van començar a passar. Seria una excursió molt divertida. Ens semblaven uns intrèpids descobridors. M'explicava diferents fantasmàniques històries de la cova. Hi havia qui deia que cada any hi morien 3 persones. Es parlava de l'existència d'un tret secret perillós. La cova era enorme, plena de diferents galeries que els nens recorrien una vegada i una altra, sense adonar-se'n. Ens hem perdut! És la tercera vegada que passem per aquesta galeria. Va esperar-se el Marc. Quan van entrar a la cova van repassar tot el que havien de fer. Primer de tot es van lligar-se una corda per tal que no es perdessin. Ja estaven preparats. El primer que van sentir va ser l'humitat i la foscor que regnava a la cova. Ràpidament van encendre les linternes i a mesura que s'anaven entrant, l'Isabel anava dibuixant petites senyals a la paret. Quin esglai! Va cridar la Valentí. Els 6 nois van començar a tremolar de por. Estaven perduts dins la cova de les 3 bruixes. L'humitat esvorat a les senyals que havien deixat a les piles de les llanternes començaven a escoltar-se. Què podien fer? Tot d'una. D'on surts, Va fer la Leire que tenia al seu costat. Noia, no vinguis amb romanços. Ara no serà de jugar amb un ratolí. Va cridar l'Isabel. Amb l'ajut d'aquest ratolí podien sortir de la cova. Va dir la Leire. Dit i fet, el ratolí va conduir els nens cap a la sortida. Un cop a fora, els nens saltaven de la ria i havien oblidat l'ensurt. Fins a un altre.